que la Núria doncs, surt amb la llàgrima, perquè aquests dies no podia sortir, i avui és el primer que sortim, eh? Que sí, Núria? I què passa, què passa? Passa igual que quan vam anar a Normandia. Tinc calor, em trec el jersei. Tinc fred, me'l poso. I no sé com anar. És un rotllo. Té un riu! Que fort! És un riu, eh? No poc, eh? Surt de la terra, carinyo. Que ho veus? No ho havia vist mai, és el naixement d'una font. Estem parats, perquè acaba de néixer una font, no acaba de néixer, no deu fer dies, perquè com que no podíem sortir, aquí, en el camí, que sempre diem el camí meu. Et deia que arribar a 61 anys per veure a un naixement d'una font, a un puesto que has passat cada dia, és increïble. Està gelada. És preciosa, eh? És espectacular. És increïble i clar, tot això ple, els ocellets i tot estan contents.